Això és una truita de riu. Però nosaltres hem volgut fer una truita musical. Hem agafat les partitures del quintet La Truita, una obra escrita per Franz Schubert fa gairebé 200 anys, i l'hem tocat. I sona fantàstica, és meravellosa, a més, és molt divertida, i hem volgut tocar-la i explicar-la perquè tothom la pugui disfrutar. Schubert va escriure aquesta obra per 5 instruments. Per contrabaix, aquí teniu el Xavier amb el seu contrabaix, per violoncel, aquí teniu la Laia tota concentrada, aquí hi ha el narrador, el que ens va explicant què passa. L'altre instrument és la viola, aquí teniu el Jordi. L'altre instrument és el piano, aquí tenim l'altre Jordi, i finalment el que fa més de solista, el violí, el Joan. Amb aquests 5 instruments, Schubert va fer una obra fantàstica. I us l'expliquem, perquè fins i tot la pugueu cantar amb nosaltres. Vam estrenar aquest espectacle, Vols cuinar la truita, al Festival Pau Casals, al Vendrell. I tu, vols cuinar la truita?